40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local. Tornem a la graella de Canal Taronja per apropar-vos al municipalisme a les vostres pantalles. Què tal, com esteu? Comencem amb la primera entrevista del Cap i Casal d'aquest 2020. I el nostre primer alcalde convidat és en David Solà, nou alcalde des de les passades eleccions municipals de Sant Quirze de Besora. El tenim ja preparat aquí als nostres estudis. David Solà, alcalde, com anem? Bé, molt bé. Ara ho dèiem, nou alcalde sorgit d'un pacte que es va produir després de les passades eleccions municipals a Sant Quirze de Besora. David, encapçalaves una nova candidatura, que és Som Poble, associada a la CUP, i vau fer un pacte a Merck en la qual us vau distribuir l'alcaldia per 2 anys. 2 anys, els 2 primers per Som Poble i els 2 últims per ERC. David, primer de tot, quin balanç fem d'aquest pacte que, deixa'm dir, que va desbancar també a Junts per Sant Quirze, que va governar els últims 8 anys? Bueno, el balanç és positiu de moment. Portem 6 mesos de molta feina, d'aclimatament, d'entrada, de veure com va tot, com funciona, i de mirar que res pari, que anem evolucionant. Per tant, el balanç bé, de moment estem... amb el pacte que fem Esquerra l'estem complint i treballem molt bé, de moment. Treballeu molt bé, però també us deu haver costat el vostre, perquè la majoria, és a dir, menys una de les persones, tots de les dues candidatures, éreu nous en política municipal. Però també tinc entès que els equips tècnics us van posar molt fàcil, eh? Sí, realment era un hàndicap de que de 6 regidors, 5 eren totalment nous, quan havíem trepitjat l'Ajuntament, bueno, un Joan Mendes havia estat regidor, però no havia estat a govern, i sí que és veritat que el primer dia que entres és com un... moltes coses diferents, a diferents llocs, diferents persones, però realment és això, tant els treballadors de l'Ajuntament com els tècnics que tenim en Consorci o en el Consell Comarcal ens han fet fàcil, ens han ajudat i jo crec que estem bastant al dia. No sé si us ho estan posant fàcil des de l'oposició, ho dic perquè va ser la força més votada, però sumant les altres dues forces els desbancàveu. No sé com està sent l'oposició, David. Bueno, sí que és veritat que l'inici va ser dura, el debat d'investidura, diguem, va ser dur, la sessió, però ara anem millor. Si els prens ja amb un bon rotllo, ja treballen en comú i de moment ens van ajudant des de la seva manera, les emocions, i esperem que a mesura que avanci la legislatura es vagin incorporant més i puguin proposar més coses per millorar Sant Quirze. El tema de distribuir-vos l'alcaldia 2 anys i 2 anys era una condició obligada per les dues forces o podia haver estat d'una altra manera? Podria haver estat d'una altra manera. Nosaltres vam començar a pactar, diguem, començar a negociar, diguem, amb els dos partits, vam ficar un document que era el mínim per part de Som Poble, on aquesta part no hi sortia. En cap moment vam donar l'alcaldia. Sí que és veritat que quan van evolucionar més els converses amb Esquerra i vam ficar-ho sobre la taula, cal veure que érem 3 regidors per cada partit, vam decidir que potser seria còmode que fossin 2 anys cada un d'alcalde. Sí que és veritat que ells el tenien més vots i que van apretar més perquè fossin els 2 últims anys, que és una cosa que jo hauria preferit, però bueno, ara ja hi som, ja ho hem fet. La teva formació, de fet, Som Poble associat a la CUP devia estar contenta de tenir el primer alcalde o alcaldessa, no? a la comarca, primer alcalde en aquest cas. D'altra manera, també et demanaré que això diria que no és gaire fàcil, ser l'únic alcalde d'una formació o una comarca. Sí, bueno, vaig per parts. Clar, la CUP sí que està contenta que féssim partit i que ens presentéssim i el bon resultat que vam treure, que jo en cap moment m'ho pensava, realment ser la primera vegada una formació que feia 1 any i mig que s'havia creat, que a part érem molt joves, que volíem fer coses més radicals en el sentit de canviar les coses i no gens continuista, sí que va ser una bona notícia per ells i a part també ens van ajudar molt, i des d'aquí la llibreta aquí a Osona ens va ajudar moltíssim i des de central també, i encara a dia d'avui quan tenim dubtes podem consultar-hi, ens ajuden, hi ha projectes comuns. L'altra part és aquesta, que a nivell polític quan anem al Consell d'Alcaldes o quan anem al Consell Comarcals o altres reunions sí que és veritat que tens una mica sol. També és veritat que hi ha persones que és el més pròxim, pobles més pròxims del Bisaure i del Vall del Gès,
clar, hi ha una relació més personal perquè ens veiem a més llocs i ja sí que no és tan estranya la situació, però quan vas veus que no tens tants coneguts. Es castiga la CUP, doncs, des d'altres formacions? No es castiga, el problema és que no hi ha tanta vinculació. Quasi més el veus al Consell d'Alcaldes, és difícil que et vinguin a saludar. L'única mica en mica suposo que has anat trencant això. Vull dir, no és que es castigui, sinó que realment cada un té tendència a juntar-se amb els seus, o perquè et trobes a reunions comarcals, o perquè et trobes a reunions de partit, i a més és més fàcil que hi ha una relació entre ells. Ja ha passat, com dèiem, més de mig any de les passades eleccions municipals, però aprofitant la teva visita, David, crec que fora bo comentar com neix la vostra candidatura Som Poble CUP, perquè tot va anar molt de pressa i, de fet, va sorgir de l'1 d'octubre. És a dir, de l'1 d'octubre, qui ho havia de dir que tot canviaria tant a Sant Quirze de Besora. Per què i com? Com i per què neix Som Poble? Que l'1 d'octubre va suposar com un punt molt culminant a nivell de polític, perquè tothom era el moment que tothom parlava de política, tothom es va lliurar una mica d'un tema tabú, que no era tan còmode parlar-ne, que tothom en parla, i és quan començàvem a fer converses, a dir, ostres, que jo penso que això a la CUP, jo a l'esquerra, jo no sé què, i uns quants que érem comuns vam tenir aquesta idea que a nivell de poble, quan hi ha dos partits, dificulta una mica la negociació o que s'avanci, en el sentit que quan jo governo no et deixo participar, i quan tu governes no em deixes participar. I això provocava com un bipartidisme, era un bipartidisme, però que era com molt excloent, i era com una mica rivalitat. I els que érem allà parlant de política, però parlant d'un referèndum, vam acabar arribant a la política local. I això ho teníem un punt en comú, a part veiem coses que podíem fer diferents, que es podia fer d'una altra manera, amb altre enfoc, i va ser mesura aquí que vam anar parlant i que vam anar animant, que jo estic sempre fent un dia en sèrio. I sí que vam fer algunes trobades uns quants, vam anar buscant gent, jo sé que aquell també l'interessaria, jo sé que l'altre li agrada la política i potser estaria content d'entrar-hi, i arran d'això comencem a fer. Sí que és veritat que la part positiva és que vam començar pel programa. I vam dir, mira, si no ens quedem presentant, i en aquest document fet. I sí que vam començar a preparar el programa i a veure quines propostes tenim i què voldríem canviar en el nostre poble. I va ser més cap al febrer, que vam ser com vam dir, aneu, llista, som prous, tenim prous, a part, sí que al principi vam dir que entre jo i l'Arnau, un dels dos, si feia falta, ens vinguem al davant, que és el que on sempre ens trobàvem més coixos, i va ser el febrer que vam començar a fer llista, vam veure que podíem fer llista, que érem suficients, i és quan vam fer el pas. I que jo fos candidat va ser anecdòtic, vull dir, ells creien que jo podia ser més bo que l'Arnau, en aquest sentit, que aquí també va dir que si feia falta es presentaria, que jo podia ser més, un valor més a dalt per un tema d'edat i per un tema d'implicació social al poble, però... Un dels temes principals, però, pel que dius, per la creació d'aquesta candidatura de Som Poble CUP, és evitar o frenar el bipartidisme a Sant Quirze, perquè és evident que quan hi ha dues soles formacions, una sempre guanya per majoria, és evident, i per tant l'oposició poc hi té a dir i a fer. Però hi havia altres temes que us descontentaven, potser, en el municipi, a nivell municipal, a banda de voler frenar aquest bipartidisme dels últims 20 anys? Bé, el que volíem era canviar les coses, ficar com un aire nou i dir, això es pot fer d'una altra manera. I sembla que aquí no és per criticar els anteriors, és perquè es voler canviar les coses. I aquí sempre sembla que, com que ho ha fet el teu partit en un altre moment, s'ha de mantenir, i no és així. És un tema d'evolució, és un tema de dir, mira, aquí es pot canviar, es pot fer d'aquesta manera i pot funcionar d'una altra manera. Oi, Déu-n'hi-do, us va votar moltíssima gent per ser una nova candidatura, eh? Sí, jo estic molt sorprès i ara estem molt agraïts. Jo sempre els vaig dir que jo no ho pensava. Jo pensava que entraríem a l'oposició un o dos regidors i estem supercontents. La feina és evident que no és fàcil. Vau començar a governar amb uns pressupostos ja aprovats. Els nous, els del 2020, ja estan aprovats també, però hi ha dos projectes molt importants, que és el canvi de l'enllumenat públic i també el projecte del mirador. Això us deixa pràcticament sense gaire més pressupost per fer altres projectes, que n'hi ha molts i els anirem desgranant. Això no se't fa molta muntanya amunt, David, quan comences ja amb aquests nous pressupostos i veient que no tens marge d'actuació? Bé, no et sap greu perquè tu entres amb molta força, vols fer moltes coses i dius, vale, vull fer tot això, però no tinc aquest marge, no tinc aquests diners per fer-ho, però bé, al final és acceptar-ho, i al final és un tema polític, vull dir, és normal i és totalment legal que l'antic interior demani aquestes ajudes, i realment són ajudes positives, sobretot l'enllumenat públic sí que és una cosa que estem contents i que és molt bona proposta, però un tema energètic és clar, el mirador discrepem una mica més i amb aquest sí que intentarem fer alguns canvis,
però bueno, clar, et quedes molt hipotecat en aquest sentit de que tu no pots dur a terme els teus projectes perquè tens poc diners d'inversió. Hem de mirar a veure si a través de POSC o a través de meses podem fer més, o també de catàleg, que va sortir fa poc. Per tant, estem mirant a veure què podem fer aquests primers dos anys que estem més hipotecats per un tema de projectes que venen de FEDER. Són projectes que venen subvencionats un 40%, que està molt bé, però clar, deixa això molt poc marge perquè tu vas avançar-ho tot i després t'ho tornen. L'enllumenat, pel que entenc, seguirà segons el previst, però té un cost important, comentem-ho, perquè hem dit dos projectes. Quin cost té el tema del canvi de l'enllumenat? El canvi de l'enllumenat, sí, en dos anys són 150.000 euros. Com que el primer any, aquest 2020, hem de fer també un mirador que està fent íntegrament aquest any, que són 74.000 euros, el que fem és fer-ne 50.000 d'enllumenat i 73.000. En total són 125.000 euros que ja estan hipotecats aquests dos projectes i en deixem 100.000 més per l'any que ve. I deies que en el projecte del mirador hi havia alguna cosa prevista, alguna cosa de les previstes que no us acabava d'agradar. Quins són els canvis que fareu en el projecte del mirador? És l'ubicació. Bueno, a nivell de format és difícil canviar-lo perquè és un tema que està agafat a nivell de Consell Comarcal i són 7 miradors que al final intentem que tots siguin una mica de cosa comuna. Però l'emplaçament sí que és un lloc que no ens acaba convèncer perquè era molt a prop del riu. Sabem que últimament les riuades seran més freqüents per un tema de canvi climàtic, ja vam veure fa dos anys amb la riuada, per tant, és més habitual que et pugi l'aigua, que el ser de fusta tan a prop del riu farà que tingui un manteniment molt alt, farà que si hi ha una riuada forta com la de l'any passat s'emporti el mirador, que tot això ens preocupava i vam demanar a veure si es podia fer un canvi d'ubicació i estem treballant en això. I els terminis els podem avançar o encara és molt aviat? Els terminis és delicat perquè és un tema que depèn del Consell Comarcal, és un projecte de FEDER del Consell Comarcal i sí que és veritat que ara estan buscant la persona per fer el procés, després serà la licitat, serà la mirada que guanya i començar a encarar. Però sí que és veritat que el mirador hi ha l'objectiu de fer-ho aquest any i l'any que ve, a final de desembre, tenim tot acabat. Ja ens avisareu, doncs. Sí, i tant. Va, altres projectes destacats. Des de la vostra entrada heu fet un canvi també per posar el dia a l'Ajuntament. Podríem dir que l'Ajuntament de Sant Quirze de Besora està digitalitzat o ja en un camí avançat, diríem, no? Bueno, està demanat perquè... En un camí avançat, sí. Diríem millor. Hi ha la sol·licitud feta, el que volem és agafar l'aplicatiu de Diputació, que és l'Asset Diva, i sí que l'han demanat, hem fet la primera formació i hem vingut a introduir el primer programa, que era l'Accede. A partir d'aquí hem d'anar veient els temps que ens marca Diputació, que som diferents ajuntaments, que anem fent aquest canvi, però sí que és important passar del paper al digital i començar a acostumar-nos al que és el procés del segle XXI. I el tema del pla d'ordenació urbanística del POUM, el POUM de Sant Quirze, què passa, David? Perquè fa uns anys que el teniu encallat. És important un POUM al final perquè un municipi continuï, evolucioni. Quina és la previsió? Aquesta és una altra entrebanc important que us heu trobat damunt de la taula. Sí, això és un dels temes que hi havia sobre la taula. És un tema que fica pressió perquè també hi ha un arquitecte que va fer el POUM que fa uns anys que ara acaba de cobrar per la feina que està fent. Aquest home quasi més jubilarà i potser no té temps de cobrar-ho, per tant, és un tema que ens urgeix, però també per un tema que els veïns, hi ha alguns veïns que ens documenten que fa uns anys que estan esperant per fer una cosa que el POUM t'ho permet, però que les zones subsidiàries no. I que serà aquest impàs que fem, que deixem de fer. Per tant, no pot créixer ara Sant Quirze? Pot créixer, però no pot créixer tant com voldria el POUM. Si el POUM fa uns canvis d'ús a diferents espais, et permet créixer, per exemple, per l'industrial, que és un tema interessant i que volem potenciar, perquè pot créixer pel cantó de Sora, pel Serradet. Per tant, sí que és interessant que ho fer aviat, perquè hi ha empreses que volen créixer per allà i és urgent, perquè això és ara. I, per tant, sí que comptem que aquest any es pugui acabar. L'únic que és això, el fer tants anys que estàs allà a la roda, que un cop tens urbanisme, després hi ha un canvi de lleis de l'ACA, s'ha de tornar a passar a l'ACA, fer consultes, canviar el text refós, que tot això és temps. Per tant, és el moment d'acabar-ho ja i deixar-lo firmat definitivament. Amb l'ACA, David, hi parleu molt a Sant Quirze de Besora. Jo no sé, hi ha molts alcaldes i alcaldesses de les nostres comarques que no estan gaire contents amb l'ACA. Jo no sé si a Sant Quirze us estan posant les coses fàcils o no, perquè veig que mínim pas que heu de fer de projectes concrets heu d'anar a parlaments. Sí, això sí. A Sant Quirze, com altres pobles d'Osona, tenim una part inundable, que tenim cases, tenim equipaments i que tot això depèn d'ells. L'únic que tenim la sort que l'escola en aquest sentit sí que vam fer una reunió que va ser molt positiva, ens permeten fer remodelació al lloc on era amb uns petits canvis del projecte, però sí que ens permet fer-ho allà.
Per tant, és una notícia molt positiva i que ara hem de ficar mans en educació i en qui sigui per crear el que es pugui fer en els propers anys, ja que tenim una escola que realment està molt deteriorada del pas dels anys. Dius el projecte de l'escola, parles d'aquest projecte en els propers anys, però apuntem que és un cost de l'obra d'aquest equipament molt important, milionari, estem parlant de 2 milions d'euros de cost. Sí, el projecte que es va fer des de la Diputació, que és un gran projecte que va pagar la Diputació, que es va presentar el mes de juny de l'any no, el mes d'abril del 2019 amb el president Quim Torra Sant Quirze, és un cost de gairebé 2.600.000 euros. Potser baixar una mica perquè hi ha uns canvis que podríem fer que baixés una mica el preu, però també hem de veure que els canvis que demana l'ACA, a veure si incrementen els costos. Per tant, estem en un procés de tornar a estudiar aquest gran projecte per tirar-lo endavant. Però sí que és una obra gran, perquè realment el que fem és que totes les ales, les dues ales, es fan noves, s'aixequen de nou, i l'únic que mantens és l'edifici central. Estem parlant doncs, encara més de 2.600.000 euros aproximadament, cost que dius que pot disminuir, i no us heu plantejat canviar l'ubicació de l'escola, perquè amb aquest cost pràcticament segurament podríeu fer obra nova també. Sí, però el problema de l'obra nova que l'espai on podríem fer aquesta obra s'havia de ficar tots els subministraments fins allà. Per tant, l'increment de costs pujaria molt. I a part, per dir la comunitat que tenim actualment, que tenim en un carrer, la llar d'infants, l'escola i l'institut. Que allà només trauríem l'escola. I ens quedaria un edifici antic deteriorat al mig del poble, què en faríem? Per tant, pensem que és important tenir el pastell de junta, a part tens un espai de banques del parc, la pista, el pavelló, que això fa que tingui més vida. Tot acaba en PAC, no? Sí. Tot això va sí, sí. en PAC. De moment, mentrestant, però, quines són les dificultats que es troben els usuaris, els alumnes, les alumnes, els professors i professores d'aquesta escola? Bé, és l'espai. Si hi ha... No és una escola petita, però sí que està mal distribuït. Per tant, hi ha una ala que s'entra per fora, que és l'aula d'informàtica, després hi ha ales que són molt grans, però no poden acabar de fer tot l'espai que voldríem per fer racons, etc. Els lavabos, sobretot, és la part més dolenta, perquè són realment molt vells i s'havien de fer de nou tots. Clar, després també tens un espai de direcció, sala de professors, direcció, això, que també són llocs vells que es veuen, el menjador també és una mica antiquat, per tant, és aquest pas de canviar-ho. De posar-lo al dia, Sí. I d'adaptar-lo a les noves necessitats. Clar, és que el problema és que l'escola està igual que quan jo hi anava. Jo ja tinc 30 anys, i amb 30 anys està igual. Jo he entrat ara com a alcalde i és tot igual. Per tant, és important canviar-ho. Aquí ho havia de dir, Quan vas deixar-hi d'estudiar, que hi tornaries com a alcalde i que estaria igual. David, un altre dels grans objectius, projectes que teniu a l'horitzó, no sé si gaire lluny o no, és el tema del porta a porta, una de les grans apostes de molts municipis de les nostres comarques. Alguns municipis l'han descartat ja, alguns l'han tirat endavant. A Sant Quirze de Besora diria que allà el manteniu, el projecte. Sí, la nostra idea, i això és veritat, que tant Esquerra com Som Poble hi apostem, és el porta a porta. L'únic que estem mirant com ho podem fer, sí que és veritat que hi ha alguna dificultat a nivell de Consell Comarcal en tema que s'acaba la concessió que hi ha en recollida de residus de zona i estem treballant amb això. La nostra voluntat és fer el porta a porta a partir de l'octubre, però encara estem en un procés que no podem confirmar perquè hem de treballar. Tenim un pres d'estudi que ens han fet de recollida de zona, creiem que a nivell de números no marxem tant perquè realment sí que hi ha un cost respecte al que tenim ara, però com que es va pactar una renovació de contenidors, aquell crèdit que es feia 8 anys i pagar els contenidors et compensa aquest increment del porta a porta. Però clar, la part positiva és que amb el porta a porta passaria de reciclar un 44% que tenim actualment a un 70-80%. Per tant, estem doblant valors. Per tant, hem d'enfocar a poder-se fer i treballar-ho perquè això sigui possible. Ara em fa gràcia perquè m'estic imaginant algun sector, algunes persones de Sant Quirze que diuen, mira, i ara l'alcalde ens està parlant de les deixalles i ens ha pujat l'impost. L'heu augmentat un 3%. Sí. Però és perquè no cobríeu des de l'Ajuntament les despeses, no? No cobríeu amb l'impost que hi havia anterior. Clar, no tenim idea que el taxa ha de cobrir el servei que estem entregant. Els números que vam veure no s'estava cobrint i a part sabíem que aquest any es tenien de pujar l'entrada d'abocadors, per retornar les tones de les escombraries, t'ho pujaven tot. Per tant, van de pujar una mica per menys intentar cobrir més el servei. Sí que és veritat que Sant Quirze està pagant molt poc, estàvem 115 i hem pujat a 119, em sembla, per tant, és un port encara baixet. Per tant, tenim més marge comparat amb els pobles del costat, que estan pagant entre 130 i 140, estem en un valor encara petit. Per tant, intentarem, sé que és una mica irònic, però sí que és encaminar-ho cap a que la taxa cobreixi el servei.
I el porta a porta que parlàvem fa un moment, quina és la previsió? Quan es podria començar a tirar endavant? Que nosaltres entendria que a l'octubre es pogués començar a dur a terme. L'únic que és això, no podem confirmar perquè estem tornant amb recollida de zona, ens hauria de treballar també amb l'oposició i amb el poble perquè ells també siguin partícips d'això i que s'ho facin seu. L'oposició també ho veu bé, el tema del porta a porta? Bueno, encara no els hem comentat directament perquè no hem tingut, tenim un ple estudi però no tenim ben bé els valors definitius, per tant, fins que no tinguem un valor que sigui real no li pots presentar perquè seria com si els enganyéssim una mica. Per tant, fins que no tinguéssim el valor sobre la taula real, no podem començar a negociar. Jo espero que sí que ho vegin bé. Jo penso que és el que tots els pobles han d'encaminar i és l'objectiu a fer, per tant. A Vic es havia plantejat també, però al final es va acabar descartant. Una llàstima, perquè tothom hauria d'apostar per aquest tema. Que les opinions aquestes... No et demanaré per Vic, No, no, a mi em sembla bé el que feien els ajuntaments, si m'han votat, que feien el que vulgui. Nosaltres creiem que això s'ha de canviar. Vull dir, hem d'anar cap a un món més reutilitzable, de recollida, de reciclatge, per tant, hem d'enfocar-ho cap aquí. Amb tema... de tot això que dius, d'enfocar-ho tot cap aquí, hi ha un tema important també, i és que heu fet una aposta per les energies sostenibles i també pels vehicles elèctrics. Oferiu bonificacions, no? Comencem per aquí, hi ha diversos temes a tractar, però parlem d'aquestes bonificacions que oferiu per energies sostenibles, per qui aposti per cotxes elèctrics. Bé, les bonificacions són bonificacions de l'IBI, que això és un tema de l'impacte important, que estem parlant d'un 40% de bonificació, però amb temps reduïts, perquè no volia més que fossin, et fiques una instal·lació i ja tota la vida pagues menys, no. La instal·lació és per un temps reduït, que són 5 anys, però te servís un 40% de l'IBI. Per tant, nosaltres creiem que pels números que vam fer, en 3 anys t'amortitzaves i tenies 2 anys d'estalvi. Per tant, aquest era l'objectiu, a part que a partir d'aquest moment també redueixes la part energètica, que és la que beneficia més l'usuari. I nosaltres que volem és que l'energia que són suaves i sanquides sigui verda. Per tant, era aquest objectiu, doble objectiu, de benefici pels dos. I la idea també és això, bonificar l'IBI, també bonificar el de construccions i també els vehicles elèctrics. Tot amb el 40%? Vehicles elèctrics, no, construccions? Entrant en construccions encara ha pujat més el percentatge i en vehicles elèctrics estem al 75%. Abans estava al 60%, apujem al 75% i el que fem és baixar l'híbrid. El que sí que hem dit és que no tenia sentit que l'híbrid i l'elèctric tinguessin la mateixa bonificació quan un sí que emet una mica i l'altre no emet res. Per tant, vam fer la diferència aquesta. I també hem d'apuntar, David, que heu tret la bonificació pels vehicles de més de... 25 anys. 25 anys. I heu mantingut plor dels cotxes clàssics, eh? Sí. S'ha enfadat la gent que tenia els cotxes de més de 25 anys? Sí, sí, sí. Suposo que era normal, ja ho sabíem que passaria, però sí que vam dir que no té gaire sentit que l'impost de matriculació que faci és bonificar els cotxes que més contaminen, quan tothom estem anant cap a l'altre cantó. Per tant, vam dir aquest canvi. Sí que és veritat que la gent que no es canvia el cotxe és perquè potser no pot, però ara som dels que pensem que aquest tema l'hem de solucionar a través de la tarifació social. Si a través de la renda i la tarifació social puguis reduir els impostos que més l'afecten, però quan fiques un impost sobre un tema concret és com una taxa, al final hi ha una voluntat, el que no pot ser és que te la saltis per un altre tema. Per tant, la llei és que puguis penalitzar els cotxes que més emeten, que són els més antics, a part que també hi ha un tema de seguretat. Si els cotxes, com més antics són, més falles presenten. Per tant, és un tema que al final també millores una mica la seguretat viària. I el tema dels edificis municipals, faran el pas? Faran la transició cap a l'energia verda, també? Ens ho estem... Hi ha previsió? Ens ho estem mirant i estem treballant amb una empresa que ens ho ha proposat i que estem dos eixos, però encara és molt obert per anunciar perquè estem fent converses, de moment. I un tema que podríem lligar també és el de que Sant Quirze compteu amb 3 centrals hidroelèctriques. Déu-n'hi-do com hi van a Sant Quirze perquè les volen municipalitzar. Això a algú no li deu fer gaire gràcia. No, és complicat i serà llarg. També és veritat que Can Guixà i les Illes són dues centrals que acaben el 2061. Vull dir que si no hi ha un tema d'inflexió, és un tema que no es compleixi la primera llicència, que en un cas no l'han trobat el document, no podem fer res, però sí que és veritat que la Can Tinxet, que és quan acaba el 2024, aquesta sí que la volíem municipalitzar. L'únic que aquí també hi ha dificultats, com tot, perquè això depèn de l'ACA. Tornem amb l'ACA. Tornem amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Els tenim cada dia, al ment. No, el problema és aquest, que ells no la volen gestionar. Lògicament l'ACA no pot anar gestionant totes les centrals que vagin acabant.
però clar, nosaltres també pensem que hi ha anat mans privades. Al final l'aigua és un recurs públic, se'n va una llicència de que Can Trinxet va obrir cap al 1870, ha estat més que amortitzada, ha de tornar a mans públiques i que tot el que donem sigui per repartir el territori i per millorar la nostra qualitat de vida, que és qui té la central. Què pot significar per l'Ajuntament de Sant Quirze de Besora tenir les centrals hidroelèctriques municipalitzades? És a dir, aquí hi hauria també una font importantíssima d'ingressos. Sí, sí, estem parlant que aquestes centrals donen quasi bé mig milió d'euros l'any, em sembla, i per tant seria molt positiu per les arques. Ja estem parlant de valors nets, perquè haguem dit aquest import. I això seria un bon ingrés per nosaltres, però a part d'això ens serviria per millorar tot aquest el riu, vull dir, el riu està brut, s'ha de fer neteja, i tot això costa diners, i si no ho fem d'aquesta manera, no sé com ho farem. Cada setmana, David, els alcaldes i alcaldesses que ens visiten demanem que ens portin un objecte significatiu que mostri algun element important del seu municipi. I aquesta setmana, és evident que Sant Quirze de Besora és un poble molt viu amb tema d'associació, d'activitat, de cultura, i has portat un llibre que és el dels Pastorets, del centenari dels Pastorets. Exacte, és el llibre que es va publicar fa 19 anys en funció del centenari dels Pastorets, i l'he portat per un tema que ara no quadren les dates, però aquest any hem fet els 120 anys, perquè posterior d'aquest llibre vam trobar un document conforme a Sant Quirze i hem fet els Pastorets d'en Sergi Pitarra l'any 89. És un article de La Vanguardia que el comentava, per tant sabem ja amb una prova física que es feien abans, per tant aquest any hem fet els 120 anys i m'ha semblat oportú, més que res perquè Pastorets és un tema identitari, només els d'en Sergi Pitarra només es fan a Sant Quirze, a Berga i a Molins, això que ens fa una mica únics a nivell de Pastorets de Sant Quirze, i a part és un text que jo crec que és molt millor que la Foc i Torres, i que a part trobo l'esforç que fa el centre per fer-ho cada any als Pastorets és de mèrit. I de part és una mica de reconeixement del que tu deies. Sant Quirze és un poble d'entitats, associacions, de comissions, i aquest llibre és una mica de reconeixement cap a ells, perquè realment les entitats és gent altruista que dedica temps lliure a fer coses pel poble, pel bé comú, i se'ls ha de reconèixer que fan un esforç i que realment és cap on hem d'anar. O sigui que tots treballem una mica amb tasques per tal que el poble sigui millor i que sigui un poble viu, que al final és el que volem. I com es pot fer des de l'Ajuntament per millorar la situació de les entitats del municipi? Perquè també era una de les vostres idees, Sí, sí, nosaltres vam entrar que era un objectiu nostre, és un tema de poder treballar amb elles, tenir contacte directe, veure què els preocupa i amb què els podem ajudar. No tot és ràpid, perquè hi ha coses que ens demanen, que és un tema d'inversions i que hem de mirar com ho financem, però bueno, és anar fent cosetes i molta conversa amb ells i dir, mira, què es treu, què podem fer i com us podem ajudar. A David Solà li queden un any i mig com a alcalde, però diria que havies plantejat que podries estar al capdavant fins a 8 anys, no?, com a alcalde, és a dir, que a les properes eleccions municipals, si al teu grup li sembla bé, tornaries a presentar com a candidat. Sí, em podria. Vam acabar de veure que t'has de molt temps encara. Queden 4 anys i pot passar tot. Però sí, sí, la idea és que nosaltres tenim un límit que són dues legislatures i a més has de descansar. I la idea és aquesta, sí, sí, jo trobo... És que això faria que tothom passés per l'Ajuntament. Si fas aquesta rotació constant, faria que més persones entrin a l'Ajuntament, que és un tema molt positiu, perquè també veurien com es veu des de dintre. Jo m'he trobat ara que tot sembla fàcil des de fora i des de dintre hi ha molts temes que són molt més durs i que tens molta problemàtica que a vegades no es veu des de fora. David Solà, un plaer que ens hagis tornat a visitar Canal Taronja, t'esperem, perquè això és casa de tothom, per tant us esperem a tots. Fantàstic. I ens encanta que ens visiteu. Moltes gràcies. A tu. Doncs bé, amb en David Solà, alcalde de Sant Quirze de Besora, nosaltres deixem el programa municipalista Cap i Casal d'aquesta setmana aquí. Tornem d'aquí 7 dies amb més municipalisme aquí a Canal Taronja Televisió. Mentrestant, que vagi molt bé la setmana. Quaranta anys d'ajuntaments democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local.